la Blanca i l'Anna, alumnes de 5è i 6è de l'Escola Arquitecte Jujol dels Pallaresos. Aquest vídeo forma part de la ruta que hem preparat al llarg del curs sobre les obres de Josep Maria Jujol. Avui us volem parlar del Santuari de la Mare de Déu de Montferri, un edifici molt especial situat al municipi de Montferri, a la comarca de Tarragonès. És una construcció molt estimada pels veïns del poble. La idea de construir el santuari va néixer quan el pare Vives la va proposar a Jujol, i ell va rebre amb molt entusiasme, ja que es tractava d'un temple dedicat a la Mare de Déu. Les obres van començar l'any 1925, amb l'ajuda i la col·laboració de molts habitants del poble. L'edifici, de marcat estil modernista, s'inspira en les formes de muntanyes de Montserrat. Tot el conjunt està format per arcs parabòlics, que sostenen cúpules de diferents alçats, recreant el perfil muntanyós tan característic. L'espai interior està pensat amb molta cura per acollir tant el presbiteri com els fidels sota una gran agulla central, coronada per una creu. Els blocs de ciment es fabricaven directament a peu d'obra, igual que les geolioses hexagonals amb obertures en forma de cor, que pertenen l'entrada de molta llum natural a l'interior del temple. Els colors més presents en la construcció són el blau, el groc i el vermell. La construcció es va aturar durant a prop de 50 anys, principalment per manca de recursos econòmics. No es va reprendre fins l'any 1987 i finalment es va acabar el 1999, gràcies a un equip d'arquitectes i constructors locals que van seguir els plànols originals de Jujol. Si voleu aprofundir més, us animem a visitar el lloc web oficial del santuari. Esperem que gaudiu molt de la visita.